Bé, en la llei de promulgació de la primera ràdio-televisió valenciana ja s'establia una sèrie d'objectius que conformaven un servei públic. Per tant, podíem recuperar alguns d'aquells objectius, però això actualitzant-los absolutament, no? De fet, la ràdio-televisió valenciana hauria de ser un motor a nivell social, a nivell econòmic, a nivell cultural, etc. En el cas nostre, a més, necessitem un referent en la nostra llengua, un referent social, que ara mateix no existeix, no tenim, i que hauria de ser en tots els seus registres lingüístics, no únicament en el col·loquial, que és el que tenim ara mateix, no? Per tant, a tots els nivells socials és imprescindible un servei públic que, a més, estiga gestionat de forma que doni participació ciutadana a través del Consell Assessor, que no es va crear mai, i a través d'altres fórmules de participació que actualment es podien establir.